Hola i benvinguts. Avui ens submergim a la València del segle XV per descobrir Jaume Roch, una de les veus més originals i, sincerament, controvertides de la literatura catalana. Preparem-nos perquè ens endinsem en un mirall ple de sàtira i molta polèmica. Comencem! I comencem forts amb aquesta afirmació, que és tota una declaració d'intencions. Jaume Roig és, ni més ni menys, que el cim de la narrativa satírica en català. Aquesta definició ja ens posa sobre la taula que no estem parlant d'un autor qualsevol, sinó d'algú absolutament fonamental per entendre la literatura i la societat de la seva època. Val, però qui era l'home que hi havia darrere d'aquesta definició tan potent? Anem a conèixer una mica millor la persona que va escriure una de les obres més singulars de tot el segle XV. Aquesta cronologia ja ens dona una pista clau. Jaume Roig no era només un escriptor. Nascut cap al 1400, va ser un metge de molt de prestigi a València. O sigui, compaginava la seva professió amb una formació sòlida en teologia i literatura clàssica. Era, per tant, un home de ciència i alhora de lletres, una combinació que, com veurem, va marcar totalment la seva obra. I és clar, aquesta barreja de coneixements va culminar en la seva gran obra, la que ha passat a la història, l'Espill, que potser algú coneix com el Llibre de les Doles. Un títol que ja ens diu per on poden anar els trets, oi? 16.000. Deixem que aquesta xifra reposi un moment. Són més de 16.000 versos. L'Espill no és un poema curt, no. És una obra monumental, una de les més importants de tot el segle. Només la seva mida ja ens indica l'ambició que tenia l'autor. I aquí tenim una de les grans paradoxes d'aquesta obra. A veure, sobre el paper, Roig ens ven l'Espill com un llibre de bons consells, una mena de guia per evitar els mals que, segons ell, causen les dones. Però, en el fons, la seva inspiració ve d'una tradició molt més popular i murri, com la dels fabliós, aquelles contes picants que buscaven fer riure. O sigui, una barreja explosiva de moralitat i burla. Anem a veure com funciona aquesta barreja. Perquè el contingut de l'obra és on trobem el seu nucli més polèmic, sí, però també on rau la seva major originalitat. El punt de partida és, diguem-lo clar, impactant. L'objectiu explícit de l'obra és construir una sàtira ferotge, sense concessions, contra les dones. Roig acumula tots els tòpics misògins de l'època medieval per demostrar la seva suposada maldat. És una crítica total i sense pal·liatius. I com s'articula tot això? Doncs a través d'un narrador en primera persona, un home de gairebé 100 anys que ens explica la seva vida, que ha estat un desastre absolut. I qui té la culpa de tot? Segons ell, és clar, les dones. Totes, Bé, totes excepte dues figures que considera intocables, la Verge Maria i, curiosament, la seva pròpia dona. I aquí és on la cosa es posa de veritat interessant, perquè si ens quedéssim només amb la misogínia, amb la crítica ferotge, ens perdríem el valor real de l'obra. El punt crucial és que Roig utilitzarà aquesta excusa per fer una cosa molt més original i potent. La veritable genialitat de l'Espill no està en el seu missatge superficial, sinó en el que fa a Mil. Roig l'utilitza com a pretext per pintar un quadre increïblement realista, viu i detallat de la vida del seu temps. L'originalitat està, precisament, en aquest realisme que no té por de res. I com és aquest realisme? Doncs és cru, directe, sense filtres. Roig descriu escenes quotidianes amb una precisió sorprenent. No té manies a l'hora d'incloure detalls sòrdids, personatges grotescos. L'obra es converteix en una finestra, gairebé un documental, que ens permet veure, sentir i gairebé olorar com era la vida al segle XV. Clar, un contingut tan potent necessitava una forma que estigués a l'altura. I aquí és on hem de parlar de l'estil de Roig, que és una altra de les seves grans aportacions. Fixem-nos en l'eina que tria, un vers de només 4 síl·labes. A priori, sembla una bogeria, una opció massa curta i repetitiva per a una narració de 16.000 versos. Doncs ell no només ho fa, sinó que el domina amb una agilitat sorprenent, creant un ritme gairebé hipnòtic que t'arrossega com un corrent. I a sobre fa una altra cosa magistral. Barreja registres. Per una banda, utilitza un llenguatge superpopular, ple de frases fetes, d'expressions del carrer, que donen una autenticitat brutal al relat. I per l'altra, hi va deixant anar pincelades cultes, referències literàries i teològiques que demostren la seva enorme formació intel·lectual. La combinació del vers curt i aquesta barreja de llenguatges ens dona un resultat increïble, un estil directe, contundent, que t'atrapa i que, a més, es recorda fàcilment. Aquesta força narrativa fa que l'Espill, en certa manera, s'avanci al seu temps i s'acosti molt al que avui anomenaríem una novel·la realista.
Anem arribant al final i és el moment de fer un pas enrere per veure la imatge completa. Què reflecta, en realitat, aquest mirall que és l'espill? Doncs la idea clau amb la qual ens hem de quedar és aquesta. Més enllà de la sàtira contra les dones, que n'és el fil conductor, l'obra és un immens retrat satíric carregat de sarcasme i ironia de tota la societat de mitjans segle XV. Les dones són l'excusa per criticar-ho absolutament tot. Aquesta idea final és molt important. L'obra de Roig no sorgués del no-res, s'emmarca dins d'una llarga tradició satírica europea. Ara bé, la seva veu, la seva mirada i el seu estil són únics i estan profundament arrelats a la València del seu temps, i això és el que la fa tan especial. Així doncs, acabem amb una pregunta per a la reflexió. L'espill és simplement una obra misògina fruit de la mentalitat de la seva època o és en realitat un complex i fascinant mirall que a través de la deformació pròpia de la sàtira ens ofereix un dels retrats més vius i crus de la societat medieval que tenim? La resposta, com gaire sempre, és plena de matisos. Fins aviat.